Amb la xarxa Més ja pots veure Canal 21 a tots els dispositius, quan vulgues i com vulgues. Som el teu Canal 21. Una colònia d'abelles va sorprendre els veïns de Remolins el passat dimarts. Una veïna que passejava el gos va alertar la policia local de la presència d'un eixam al mig del parc. Un problema que va trobar ràpida solució gràcies a José Querol, ex-treballador de l'Ajuntament de Tortosa i amant de les abelles. Els agents van avisar José, qui va posar en marxa tot el mecanisme perquè els insectes entressin dins la caixa. Tota una tasca que requereix molta paciència, ja que fins que no accedeix la reina, la resta tampoc ho fa. Avui he vingut de Santa Agra perquè m'ha trucat la policia municipal si podia vindre a recollir, les abelles. I bueno, mira, vindré. Hi ha vingut un eixam, s'ha tirat allí on li ha vingut bé, com sempre fan elles, que allí on els apareix, doncs se paren i estan allí unes hores o no molt de temps i se'n van a un altre lloc, fins que troben un forat o un arbre, un lloc per amagar-se i formar una nova colmena. Ara aquí estic esperant que entren, no entraran segurament, està la nit, me n'hauré d'anar i a la millor deixo la colmena aquí i quan vinc ja no hi està, que un altre l'ha pres. Querol apunta que la presència d'eixams és força comú durant la primavera, ja que hi ha més polinització. Tot i això, adverteix que la població d'abelles cada cop és menor. A la gent els fa molt de respecte, els fa molta temor a l'abella, però la temor l'haurien de tindre quan no en vegi cap. Perquè llavors no polinitzaran les plantes ni els arbres. Les abelles són garantia de vida. S'encarreguen de polinitzar més d'una tercera part dels aliments que consumim, entre moltes altres funcions. Per això cal protegir-les de les principals amenaces que fan perillar la seva supervivència, com són la contaminació, els pesticides i l'acció de les espècies invasores.